Primera reunió entre populars i socialistes després de les eleccions autonòmiques i el PSIC ja ha deixat clar que votarà en contra de la investidura de la candidata del PP a la presidència del govern, Margalida Proens. Lo que nos jugamos son cuántos votos hay a favor y en contra y por tanto lo que se necesitan son los votos de la extrema derecha por activa o por pasiva. Y el Partido Socialista siempre ha dicho que jamás usará los votos de la extrema derecha por activa ni por passiva. I és el que veremos en muchos ayuntamientos, por tanto, basta de maquillar a la extrema derecha. Els representants de Vox, d'altra banda, han iniciat negociacions amb els populars després de la primera presa de contacte d'avui. Ni de reparto de cargos, ni de reparto de sillones, ni quien se queda con algo o con otro, ¿no? Ahora estamos en un momento de intentar llegar a negociación y dejar muy claro que aquellos que nos han votado van a verse representados en cualquier tipo de negociación y que nosotros no vamos a regalar ni los votos de Vox van a contar menos que los de otro partido. Eso que se tenga muy claro. Després ha estat el ton de més per Mallorca. Els ecosobiranistes han afirmat que per part seva el més natural és votar en contra de la investidura de Proens. Hi ha Vox no només a la sessió d'investidura, sinó durant tota la legislatura i també a totes les institucions de les Illes Balears. Aquest compromís per part del Partit Popular no existeix i, per tant, allò que han fet és avançar el vot en contra a la seva investidura de Margalida Proens. El representant de la Unió, la coalició en la qual s'integren els populars de Formentera, ha afirmat que Proens tindrà el seu suport per a la investidura. I ara el que han de fer és aplicar el canvi que han demanat Ciutadans el seu vot, amb aquestes majories absolutes, i el que farem serà recolzar aquest projecte de Margalida Proens, que pensant que és el millor per Balears i és millor per Formentera, també. A Podem, Cristina Gómez ha declinat participar en les reunions d'avui i demà per problemes d'agenda.